En les unitats didàctiques anteriors hem après a descriure de forma resumida un conjunt de dades quantitatives a partir dels 5 estadístics resums i també a calcular la mitjana, l'estadístic que juntament amb la mediana ens proporciona informació sobre el centre del conjunt de dades. En aquesta unitat introduirem un nou estadístic que ens informarà del nivell de dispersió de les nostres dades, és a dir, del grau d'allunyament de les dades respecte del valor central. En la unitat anterior havíem treballat amb una mostra de 250 nadons escollida aleatòriament dels més de 19.000 nadons nascuts en un centre hospitalari entre els anys 1989 i 2003. En aquesta mostra ben segur que hi havia nadons prematurs, és a dir, nascuts abans de les 38 setmanes de gestació, que és considerada la durada normal d'un embaràs. Les dades que considerarem en aquesta unitat corresponen al pes d'una mostra aleatòria de 250 nadons nascuts a terme, és a dir, nascuts després d'un embaràs comprès entre les 38 i 42 setmanes. Queden, per tant, exclosos els nadons prematurs. Aquests són els 5 estadístics resums dels pesos d'aquests 250 nadons i el corresponent diagrama de caixa. El pes varia des d'un valor mínim de 1.380 grams fins a un valor màxim de 4.500 grams. La mediana és de 3.200 grams. La mitjana, de 3.173 grams, és inferior a la mediana. És degut fonamentalment a la presència d'uns quants nadons amb pesos atípicament baixos, inferiors als 1.995 grams. Ho confirma el fet que la mitjana retallada al 8% sigui gairebé igual a la mediana. A banda de tots aquests estadístics, què podem dir sobre la dispersió d'aquestes dades? Estan molt allunyades de la mediana o de la mitjana? Comencem fixant-nos en el diagrama de caixa dels 250 pesos. D'entrada, la manera més simple de descriure la dispersió de les dades és a partir de l'amplitud, és a dir, la diferència entre el valor màxim 4.500 i el valor mínim 1.380. Per tant, l'amplitud és igual a 3.120 grams. Podem dir, doncs, que els pesos dels 250 nadons estan compresos en un interval de longitud 3.120 grams. Una altra cosa que podem fer és calcular l'amplitud interquartílica, IQR, és a dir, la diferència entre el tercer quartil, 3.520, i el primer quartil, 2.910. En el nostre cas, és igual a 610 grams. Això ens informa que la meitat central dels 250 pesos dels nadons estan compresos en un interval de longitud 610 grams. Fins ara, doncs, hem descrit la dispersió de les nostres dades ja sigui a partir de l'amplitud o a partir de l'amplitud interquartílica. Un inconvenient d'aquests dos estadístics de dispersió és que no es tenen en compte totes i cadascuna de les dades. Per a mesurar la dispersió o variabilitat de les nostres dades, calcularem les desviacions de cadascuna d'elles respecte de la mitjana del conjunt, és a dir, la diferència entre cada dada x sub i i la mitjana x barra del conjunt de dades. Per calcular la desviació total del conjunt de dades respecte de la mitjana, tenim diverses alternatives. Podríem sumar totes aquestes desviacions. Resulta, però, que aquesta suma sempre és igual a 0, degut a que les desviacions de signe positiu compensen les desviacions de signe negatiu. Podríem pensar, aleshores, en sumar els valors absoluts d'aquestes desviacions. Tot i que formalment seria una alternativa vàlida, matemàticament resulta molt complicat treballar amb valors absoluts. Per tant, descartem aquesta alternativa. Resulta que l'alternativa millor i més eficient des d'un punt de vista matemàtic és sumar els quadrats de totes les desviacions de les dades respecte de la seva mitjana. Observis que aquesta variabilitat total s'incrementa en augmentar el nombre de dades, ja que es van afegint més sumants positius a la suma. És per això que, a més que el total d'aquesta suma de desviacions al quadrat, ens interessa calcular una mena de mitjana de les desviacions quadràtiques. És per això que la suma de totes les desviacions al quadrat es divideix per n menys 1, és a dir, pel nombre total de dades menys 1. Aquesta fórmula correspon a la que es coneix com la variància de les dades. Finalment,
Per tal de compensar els quadrats de les desviacions, es pren l'arrel quadrada de la variància com a mesura de la desviació o variabilitat de les dades respecte de la mitjana. Aquest estadístic s'anomena desviació estàndard. Per tant, aquest estadístic és igual a l'arrel quadrada de la suma dels quadrats de les desviacions de totes les dades respecte de la mitjana, dividit pel nombre total de dades menys 1. Pot semblar una fórmula complicada, però és l'estadístic més habitual per a mesurar la desviació d'un conjunt de dades. Sovint, la desviació estàndard es simbolitza amb la lletra S, de manera que la variància, que és igual al quadrat de la desviació estàndard, es simbolitza per S al quadrat. És lògic que ens preguntem per què hem dividit per n menys 1, la suma dels quadrats de les n desviacions en comptes de dividir per n com es faria en una mitjana ordinària. La justificació és exclusivament matemàtica. Es pot demostrar que quan es vol estimar la desviació de les dades d'una variable quantitativa sobre tota una població i només es disposa dels valors de la variable sobre una mostra de la població, la desviació estàndard que hem definit, amb denominador n-1, s'aproxima més a la desviació poblacional que si dividíssim per n. Podríem raonar-ho intuïtivament, pensant que el primer valor de la mostra, per si sol, no ens proporciona cap informació sobre la desviació del conjunt de les dades. Necessitem conèixer els altres n-1 valors per tenir una idea de la dispersió de les dades. Un altre raonament podria ser el següent. Com que la suma de les n desviacions x sub i menys x barra sempre sumen 0, n'hi ha prou en conèixer n-1 d'aquestes desviacions per saber quan valdrà la desviació de la que resta. Per tant, només n-1 d'aquestes desviacions poden variar lliurement, és a dir, són independents. En la terminologia estadística es diu que només es disposa de n-1 graus de llibertat. És per això que, a l'hora de fer la mitjana de les desviacions al quadrat, dividim per n-1 i no per n. En qualsevol cas, quan el nombre de dades és gran, la diferència entre dividir per n o per n-1 a l'hora de calcular la dispersió de les dades és, a la pràctica, inapreciable. En el cas del pes dels 250 nadons nascuts a terme, la variància l'obtindrem sumant els quadrats de les successives diferències de les dades respecte de la mitjana i dividint la suma total per 249. La variància s'expressarà en grams al quadrat. La seva arrel quadrada ens proporciona la desviació estàndard, que és igual a 527 grams. Resulta difícil dir si la desviació estàndard d'un conjunt de dades és gran o és petita, ja que depèn molt de l'ordre de magnitud de les dades. És per això que, quan les dades representen mesures, com són, per exemple, el pes o l'alçada d'una persona, la desviació estàndard d'un conjunt de dades es sol comparar amb la seva mitjana a partir del seu quocient, obtenint un nou estadístic que es coneix com coeficient de variació i que sovint s'expressa en forma percentual. Així, en el nostre exemple del pes dels nadons, la desviació estàndard representa un 16,6% del valor de la mitjana. En general, com més gran sigui el coeficient de variació d'un conjunt de dades, major variabilitat intrínseca tenen aquestes dades. A l'hora de comparar la variabilitat de dos conjunts de dades, sempre que tingui sentit comparar-les, ho farem a partir de les respectives desviacions estàndard. D'aquesta manera, les dades del conjunt que tinguin menor desviació estàndard seran les més homogènies, és a dir, les que varien menys unes respecte de les altres. Suposem, per exemple, que la desviació estàndard de les qualificacions de selectivitat dels alumnes d'un centre escolar A és igual a 1,5 punts, en una escala de 0 a 10, i la dels alumnes d'un altre centre B és igual a 3 punts, el doble. Això ens està indicant que les notes dels alumnes del centre A són molt més semblants entre elles, més homogènies, que no pas ho són les dels alumnes del centre B. Aquesta comparació és totalment independent de les qualificacions mitjanes de selectivitat que puguin tenir els alumnes d'ambdós centres. Recapitulant, doncs,
hem vist que per descriure la dispersió d'un conjunt de dades quantitatives, a més de l'amplitud i de l'amplitud interquartílica, hem de calcular la desviació estàndard, que és l'estadístic que més ens ajudarà a quantificar la dispersió de les dades. Farem servir ara un conjunt amb poques dades per mostrar novament com es calculen tots aquests estadístics de dispersió. Recuperem les dades que feien referència al nombre de pulsacions cardíaques per minut de 9 persones després de fer 5 flexions. Les presentem ordenades de menor a major per facilitar la ràpida identificació dels 5 estadístics resum. El primer estadístic de dispersió, l'amplitud, el calcularem restant el valor màxim menys el valor mínim. Resulta ser igual a 29 pulsacions. El segon estadístic de dispersió, l'amplitud interquartílica, l'obtindrem fent la diferència entre el tercer quartil i el primer quartil. És, doncs, igual a 14 pulsacions. Per a calcular la variància i la desviació estàndard, ens cal primer calcular la mitjana, sumant totes les pulsacions i dividint pel seu nombre. La mitjana resulta ser igual a 80 pulsacions. Tot seguit, per calcular la variància, hem de restar cada dada de la mitjana 80, elevar al quadrat la diferència, sumar-ho tot i dividir la suma per 8, que és el nombre de dades menys 1. Obtenim una variància de 89, que s'expressa en pulsacions al quadrat. Finalment, la desviació estàndard la calcularem a partir de l'arrel quadrada de la variància, obtenint com a resultat final 9,4 pulsacions. Podem descriure, doncs, la dispersió de les nostres dades dient que l'amplitud és de 29 pulsacions, que l'amplitud interquartílica és de 14 pulsacions i que la desviació estàndard és de 9,4 pulsacions. Acabarem amb un darrer exemple. Fixem-nos novament en els salaris de l'any 2012 dels 25 jugadors de futbol americà de l'equip New York Red Bull. Ja vàrem calcular la mediana de $112.000 i la mitjana aproximadament de $518.000, molt més gran que la mediana. Pel que fa a les mesures de dispersió, l'amplitud és aproximadament de $5,5 milions, l'amplitud interquartílica d'uns $150.000 i, finalment, la desviació estàndard de gairebé $1.400.000. Anem a veure si aquests estadístics de dispersió són robustos davant la presència de dades extremes. Per fer-ho, recalcularem els estadístics després d'eliminar el 8% de dades més grans i el 8% de dades més petites, és a dir, les dues primeres i les dues últimes dades. La mediana retallada coincideix amb la mediana original. És, per tant, un estadístic robust. La mitjana retallada és d'uns $128.000, molt inferior de la mitjana original, de més de $500.000. És, doncs, un estadístic no robust, cosa que ja sabíem. Veiem què passa amb els estadístics de dispersió. L'amplitud retallada al 8% passa a ser d'uns $260.000, quan inicialment valia més de $5 milions. Per tant, és clar que l'amplitud és un estadístic no robust a la presència de dades extremes. Pel que fa a l'amplitud interquartílica retallada al 8%, és igual a $146.000, força semblant als aproximadament $150.000 que valia l'amplitud interquartílica abans de retallar. Es tracta, doncs, d'un estadístic que sí és robust. Finalment, la desviació estàndard retallada és aproximadament igual a $84.000, molt inferior als gairebé $1.400.000 que valien les dades originals. Per tant, la desviació estàndard és igual que la mitjana i l'amplitud. És un estadístic no robust a la presència de dades atípiques. En aquesta unitat hem presentat 3 maneres diferents de mesurar la dispersió d'un conjunt de dades quantitatives. D'entrada tenim l'amplitud, la diferència entre el valor màxim i el mínim. És molt fàcil de calcular i sovint força útil, però no és robusta, ja que és molt sensible a la presència de dades extremes, ja siguin extremadament grans o extremadament petites. Tenim també l'amplitud interquartílic, que és un estadístic molt més robust que l'amplitud i, d'alguna manera, millor que aquesta per mesurar la dispersió de les dades. Finalment,
tenim la desviació estàndard, que és un estadístic no robust a la presència de dades atípiques i laboriós de calcular, però és, a la pràctica, la mesura més utilitzada per mesurar la dispersió de les dades. Com veieu, 3 maneres diferents de mesurar la dispersió. Acabarem aquesta unitat plantejant una pregunta que potser ja us heu plantejat des de fa temps. Aquests són tots els estadístics que hem anat calculant sobre la mostra de 250 nadons nascuts a terme, escollida aleatòriament dels més de 19.000 nadons nascuts en un centre hospitalari entre els anys 1989 i 2003. És lògic que ens preguntem fins a quin punt el valor d'aquests estadístics que hem calculat sobre aquesta mostra s'aproximen als dels corresponents paràmetres de la població de procedència. Així, per exemple, podem afirmar que la mitjana del pes de tots els nadons d'aquesta població nascuts a terme és exactament de 3.173 grams o que la desviació estàndard és exactament de 527 grams? Per poc que hi reflexionem, és clar que la resposta és no, ja que és altament improbable que allò que observem sobre la mostra que hem escollit aleatòriament coincideixi exactament amb el que passa a la població. Així, si de la mateixa població escollim una segona mostra aleatòria de 250 nadons nascuts a terme i recalculem els estadístics, veiem que no coincideixen amb els de la primera mostra. Així, la mitjana ara val 3.283, uns 100 grams més que la mitjana de la primera mostra, i la desviació estàndard val 478 grams, uns 50 grams menys que la desviació estàndard de la primera mostra. Quant val, doncs, realment la mitjana poblacional del pes dels nadons nascuts a terme? I la desviació estàndard? És possible conèixer el valor d'aquests paràmetres poblacionals a partir només del que observem sobre una mostra? La inferència és la part de l'estadística que s'ocupa de donar resposta a totes aquestes preguntes. De moment, però, no l'abordarem en aquesta primera part del curs, tot i que hi anirem fent referència de tant en tant.